Segueix tota la informació a Ràdio i Televisió d'Andorra. Connecta't amb nosaltres per seguir el minut a minut de tota la informació del país. Totes les novetats relacionades amb l'evolució de la Covid-19, els informatius d'Andorra Televisió, a l'Andorra Actualitat de Ràdio Nacional i AndorraDifusió.ad. T'apropem a l'acte tot el que passa i per això t'oferim en directe per tots els nostres canals totes les rodes de premsa del govern, previstes de dilluns a dissabte a les 5 de la tarda, amb la informació de les mesures adoptades i de l'evolució de la Covid-19. Tota la informació la trobaràs a Ràdio i Televisió d'Andorra.